Bona tarda a tothom i benvinguts a totes i tots a l'acte de graduació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. Deixeu-me manifestar el meu agraïment per nomenar-me la vostra padrina. Us animo a que, sobretot, us estimuleu a trobar respostes a la pròpia comunitat, treballant els vincles, les expectatives, per tal de contribuir a fer comunitats més igualitàries, més cohesionades. Estamos en la meta, hemos aprendido no solo conocimiento, sino conciencia sobre nuestra persona en este mundo, en este grupo y en este espacio. Ens toca mirar amb amor, educar amb estima i convidar la gent a confinar-se en la nostra mirada, en els nostres ulls, que els nostres ulls siguin casa. Una mirada que l'ajudi a trobar sentit i força per seguir endavant fins a trobar una nova mirada on resguardar-se. La seva nova mirada. La vostra mirada, com la d'aquells que us trobareu al llarg del vostre camí professional, és la porta des de la comprensió que tindreu dels altres, així com la finestra de la percepció que ells tindran de vosaltres. La URL té un lema que és ser i saber. I amb aquest lema el que volem és justament il·lustrar el que és el pas per la universitat. És una experiència de vida en la que us formeu com a professionals, però també creixeu com a persones. Voldria donar les gràcies a tots per haver confiat en aquesta casa, en la Facultat de Treball Social i Educació Social Pere Tarrés, en la Fundació Pere Tarrés i en la Universitat Ramon Llull en el seu conjunt, per formar-vos, per fer una cosa tan important com estudiar un grau, estudiar un màster, etc, etc. Penseu sempre en ells, en l'oportunitat que suposeu per a l'infant, per a la persona gran o en situació de vulnerabilitat, i sapigueu que ens teniu a la facultat, a la universitat, a la Fundació Pere Tarrés i als seus professors a la vostra disposició. Moltes gràcies i molt d'encert.